diputat. I ara també per un temps de 5 minuts i en nom del subgrup parlamentari del Partit Popular té la paraula el diputat Santi Rodríguez. Gràcies, presidenta. Gràcies també, consellera, per la seva compareixença. Bàsicament, tres reflexions. El temps, evidentment, és el que tenim i, per tant, ens hem de centrar en allò que considerem que és més important i més rellevant, tot i que, evidentment, tota la seva compareixença té la seva importància i la seva rellevància. I partim de la base que compartim els criteris o els principis sobre els quals actua el Departament, el d'equitat, el d'accessibilitat, el d'universalitat, el de qualitat. El que passa que després tot això s'ha de portar a la pràctica i s'ha de demostrar amb fets que tots aquests principis després a la realitat es compleixen. Anem a les tres reflexions. La primera que li volia fer, miri, quan vostè ens ha explicat que el nombre d'urgències estava creixent d'una forma molt important, se m'ha ocorregut, dic, vaig a demanar hora al meu metge de família. I aquí mateix ho he fet. He anat a demanar hora al meu metge de família. Tinc un constipat, ironia, tinc un petit constipat, una congestió, no vull que vagi més, vaig a demanar hora al metge de família. La primera hora disponible el 7 d'octubre, 20 dies. Què faig? Tinc dues opcions. O abordo el doctor Soler pels passadissos del Parlament o me'n vaig a urgències. I el problema està aquí, doctor Soler, perdoni, i el problema està aquí. S'incrementen les urgències? Sí. Per què? Home, doncs perquè l'atenció primària s'està deteriorant. I li dic des d'un centre d'atenció primària que ja sé que no podem elevar l'anècdota a categoria, però li dic des d'un centre d'atenció primària que fa pocs anys enrere donava hores entre 24 i 48 hores. Donava visita entre 24 i 48 hores quan els centres de Barcelona i de l'entorn de Barcelona ja arribaven als 20, 25, 30 dies. I, per tant, el que estem veient és que s'està deteriorant l'atenció primària. Celebrem l'increment de la formació especialitzada, aquestes 1.400 places amb 54 especialitats. Ho celebrem. Aquest és el camí. Bé, però no s'acaba aquí, el camí continua. Després, tots aquests metges que acabaran formats els hem de retenir en el sistema. Els hem de retenir en el sistema català, els hem de retenir en el sistema públic i, en la mesura del possible, en atenció primària, perquè si no després se'ns escapen. La segona part de l'actuació. Per tant, crec que és important posar èmfasis en aquest aspecte precisament per millorar l'atenció primària i descarregar parcialment les urgències. Evidentment, hi haurà més urgències perquè serem més persones, no crec que sigui perquè ens emmalaltim més, però una forma d'aliviar les urgències és aquest. Segona reflexió, en relació a l'altre gran problema de la sanitat pública catalana, que són les llistes d'espera, de proves diagnòstiques, de metges especialistes, d'intervencions quirúrgiques. No sabem si la solució és el nou decret d'accessibilitat, no ho sabem, però permeti'm una reflexió al respecte. Un dels grans cavalls de batalla en relació a les llistes d'espera en l'actual sistema sempre ha estat el d'intentar donar la màxima transparència possible als mateixos, perquè la ciutadania i les persones afectades comprenguessin quina era la seva situació en relació a la seva espera de ser visitat per un determinat especialista, d'obtenir una determinada prova diagnòstica. Ara volen canviar el sistema, volen fer amb aquest nou decret canviar el sistema de prioritats, etc. Anem en compte. No els diria que no, jo ja puc entendre que per raons professionals, mèdiques, de les que siguin, fins i tot socials, hi puguin haver una altra forma d'ordenar i de gestionar les cues. Però la transparència en aquest cas serà encara tant o més important que en el cas anterior, o sigui, que en el cas de gestió de cues. I crec que en el cas de gestió de cues
no hem arribat encara als nivells de transparència desitjables. Per tant, compte amb els canvis i, sobretot, molta atenció a la transparència, que les persones afectades puguin entendre el per què estan en un determinat ordre i no estan en un altre. I, si m'ho permet, posar el símil de les explicacions que es donen en els centres d'urgències, precisament, en relació a quina és la priorització de les urgències. Tot i que està explicat, i les persones que hi passen hores a urgències esperant ser ateses tenen l'oportunitat de veure-ho moltes vegades, encara hi ha moltes persones que no acaben d'entendre per què aquella persona que ha arribat fa 5 minuts és atesa abans que ells que porten 2 hores esperant. Per tant, compte amb com gestionem aquesta qüestió. I el tercer element, que d'alguna manera vostè l'ha tocat, abasta tot el demés, finançament. Miri, ja estem d'acord amb que no és que desatenguin, sinó que, escolti'm, no han de retallar vostè amb despeses farmacèutiques ni amb despeses de pròtesis que siguin necessàries. No els criticarem pas per això. Jo tenia la mateixa pregunta que el senyor Vidal Aragonès. Té algú que veure que s'hagi deixat de subministrar la vacuna del papil·loma humà a determinats col·lectius amb aquest decret, encara que vostès per escrit diuen una cosa, a la pràctica en fan una altra? Pregunta. També estem d'acord amb la situació que s'està vivint en relació al finançament de totes les comunitats. Diputat, hauria d'anar acabant. Acabo immediatament. En relació al finançament de totes les comunitats degut a la manca de pressupost en el govern d'Espanya. També estem d'acord amb que no és just que les comunitats que estan encara en el fons de liquiditat autonòmica perquè no compleixen els requisits d'estabilitat pressupostària tinguin bestretes i els que compleixen aquests requisits no tinguin bestretes i això ens afecta a Catalunya. Escolti'm, tot això estem d'acord. Ara no em negarà que una part principal del problema que té vostè és que el seu govern no té pressupostos des de fa 2 anys. I aquest és un problema fonamental. I això no és culpa de Madrid, això és culpa de vostès i del seu govern. Per tant, està molt bé criticar quan els altres ho fan malament, però també intentin posar remei amb allò que vostès no fan bé. Gràcies. Gràcies, diputat.